Estem a planta baixa, no programa de TV3, el de TV Osona. Aquí, a la que hem entrat, no era la intenció, però la que aquest noi troba una guitarra, un piano, un clarinet, un violí, doncs se'ns hi engafa. Un clarinet en fot mandra. Sí. Sí, perquè has d'anar... Bueno, fot mandra. I el piano, què tal, el piano? El piano en cobres ja sona. Saps? No has d'agafar l'estuig, encebar, no sé què, això ja és això. Aquests músics sabeu fer de tot? Sabeu tocar tot? Sobretot quan som pobres. Sí, quan sou pobres heu de fer tot. Clar, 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 clar. Tu estàs dintre aquest grup de pobres. I em diuen, què saps tocar? Dic, quin pressupost tens? Saps? Vull dir, jo ja ho faig d'aquesta manera, sí, sí. Ara pensava, dic, hosti, ara que estic aquí amb el Sebastià i que hem compartit ja 57 programes, fa aquest, ja 57. Sí, senyor, 57. Doncs que, potser es mereixeria una cançó aquest senyor. Dic, vaig intentar composar una cançó pel Sebastià, a veure si t'agrada, una cançó d'amor. Ai, a més, és maco. Quan és? A Sant Valentí? Ha passat ja? Ha passat ja Sant Valentí. Ja ha passat. Mira, que asco... Que asco mensado a quererme, ya lo sé. Dime tú. Què dius? Què m'has de dir? Dime tú, què? El que tu quieras. Jo, és que m'has mogut la lletra, perquè jo havia pensat... Que has comenzado a quererme, ya lo sé. Cojones, cojones, café del armario para ti, Sebastián. Dime algo. I ara sí, ara hauries de dir, ara sí que fins aquí he fet. Què vols que et digui? No ho sé. No ho sé, tu, no ho sé. Ai, senyor, bueno, doncs què? Doncs tu, escolta'm, farem una cosa, aviam si aprofitem per també fer-te propaganda. Ara aquí sota llegireu el teu telèfon i la teva guia de contactes sota, no, i els teus serveis. Bueno, posarem una mica la cara. Aquí sí, sota sí, o aquí, això, aquí millor. O bueno, quan aquí, estiguis aquí, dret. Aquí, vale, aquí. Aquí. Posarem el telèfon de contacte i... Sí. I llavors de comissió, això ja en parlarem, no? Exacte, exacte. Sí, bueno, això ho trobarem. Ja ho trobarem, no? Que tu vols cobrar... No. No, no, però vull dir, t'ho puc abonar amb... Com ella, allò que deia la Costeral? Amb espècies? No, no. Amb pebre i orègano. No, no, no. Allò que deia l'hospital, amb diferit, com era, tarifa en diferido, que sí que el Bárcenas com cobrava, en diferido, em sembla, oi? I amb B. Sí, però no ho deien així, deien en diferido. No, perquè queda... No cobrava en directe, cobrava en diferido. No, cobrava en diferit, sí. Exacte, doncs... Sí, sí. Doncs sí, home, les espècies. Bueno, podem anar parlant. I no sé quines espècies t'agraden a tu. Per exemple, t'agrada la rúcula? Sí. Sí, una mica, no molt, però sí. A mi no. I la cúrcuma? La cúrcuma, sí. També, a mi tampoc m'agrada gaire. Vale. Com és allò que foten el mojo picón allà... Saps el mojo picón, que és aquesta salsa que foten verda? Sí, que... Cilantro. El cilantro tampoc m'agrada gaire. No em sona, la cilantro. Sí, és allò que sembla julivert. Ah, vale, sí. Però no, és cilantro. No, no llama allò tampoc? No. No, no, no. A mi em llama més el julivert. Julivert. I els alls tendres. I un julivert reposant sota un bon entrecot. Ah, això. Sobre un bon entrecot. Sobre un bon entrecot. Un bon llit d'entrecot, Sí. De vaca vella, més a més, d'aquella que és com que es desfà la boca quan te la menges. Ara faré una propaganda, però és un bon amic. Digues. El de Cantón de Santa Eulàlia de Riu Primer. Té... Ui, té uns entrecots que t'hi mors. Que ens en deixi, nosaltres els fotem aquí davant. Ja li direm un dia, ja anirem un dia allà que ens deixi gravar la graella i farem un programa allà a Cantón. I ara que dius la graella... I de pas ens fotrem un entrecot. Això que dius, de pas que dius graella, que ens deixi unes graelles, foti una mica de foc i anem allà, no? També pot ser, també ho podem fer. Que això ho estem fotent malament, perquè això ens hauria de patrocinar algun restaurant, alguna cosa. És que no ens hi hem dedicat encara, amb això, però jo crec que ho hem de fer, sí. Hem de buscar alguna cosa. O a uns banys termals. Ho hem de treballar més. Unes coses que hi puguem treure fruit, saps? Sí. O marisqueries, saps? Sí, no, veig que bon gust, jo fa anys vaig fer una ONG que es deia Mariscades Sense Fronteres, i tot el que guanyava ens ho fotia amb mariscades. Sí. I penso que és molt maco, és molt noble. Quantes te'n vas fotre al llarg de... Pues potser 10 o 12. Carai, sí que donava això. Bueno, eren altres temps també, Ja, ja. I el jovent tenia més respecte per la gent gran. Bueno, què et sembla, la biblioteca, bé? Molt maca, molt neta, ho tenim molt net, molt net, ho tenim molt net. Bueno, doncs va, canviem de planta. Veguer, a veure quina planta vol que anem ara. Anem a dalt o anem a baix i... Bueno, anem coneguent la biblioteca i així és d'allò. Va, acaba una mica de música. Que asco, cojones, que has conocido el Salvador... Ai, el Sebastián. I ara se'n va a canviar de planta. Abajo, Sebastián. Sebastián.
Sebastián, te vas a la planta de abajo.